Una tarda a tutti els nostres telespectadors. Telespectadores, Pep, no te desbrembes. Exacte, una tarda a tutti i a totes que ens estan veient. Avui el nostre programa va assistir a temàtica força polèmica. Era vida en poble, era vida en la ciutat, que pareix que sempre viuen enfrontades. On se vi millor, sabries responem? No hi ha qui se meti d'acord en atrapar possibles responses a uns convidats que nos hauran de worshipers sus hagués dilema. Per un costat, avui a Unai, Hanna i Martín, que ens farien els petits municipis. Bona tarda. Bona tarda. En Tadefene era vida en els grans nuclis, avui a Arià, Jana i Adrián. Bona tarda. Bona tarda i força gràcies per convidar-nos. Doncs, hetes totes les presentacions, vam a començar a emetre-nos d'aquest tema. En els pobles hi ha més tranquil·litat. La mainadera pot butxar-se soleta. Ha anat a l'escola en bicicleta, en tot caminar. Corre, corre, que mos pararà a la porta. Ja hi vau! Tinguis poder de veies petit, que di soleti bevant per a l'escola i tot un placer. Quin gust, el millor moment del dia. Tio, tranquil·litat i poca varietat. Tot i amb els mateixos pantalons comprats en l'única botiga del poble. En les ciutats hi ha grans magatzems, amb força productes. Guarda aquesta pella, com me la vedet? Prova de la himna. Passa, que te pari la cortina. I avui hem escoltat opinions a favor dels pobles i a favor de les ciutats. Més encara mos queden força més arguments. Continuem. Etes aliments que m'he dit. Moria, va estar a panaderia. Quin goi, veig sente aquella flaire de pan acabat de gesse de dur. Ha cercat el pan ja i pres. Sí. Hala, no querías el pan. Mama, dona candet. No vols comparar el ball de ciutat amb més pobles. Després de Bresballà, què? En les ciutats, quan anem a jugar a futbol, anar a jugar a bàsquet, anar a la piscina. Això quan vulguem. També podem escollir en quin part volem jugar. Ha anat al cine a veure la darrera pel·lícula. Avui hem anat a la biblioteca. Tus temps que de vecin o t'he deues sense desplaçament. Després d'haver escoltat els nostres col·laboradors i col·laboradores, Seguís pensant això que pensàveu en tot començar? Pobles o ciutats? Tot depèn dels wells que guardem.